La EPSAR ens va presentar un document per al que plantegen una solució que Villarreal té que acceptar, que és la de tancar aquesta depuradora, convertir-la en una estació de bombeo i bombejar les aigües que li apleguen actualment, una part a la depuradora de Villarreal, Onda, Betxí, una mancomuna que tenen ells, gran, que està sobrada en quasi un 50% de capacitat, i també la possibilitat de bombejar-la a la pròpia depuradora d'Almassora, i que l'objectiu és veure si s'eliminen de manera definitiva els olors en la inversió i de manera transitòria a través de millores operatives.